Molt bon dia. Gràcies a tots i totes per atendre la nostra compareixença de premsa. Compareixem l'equip de govern de la Diputació davant la situació de registre policial a les dependències de la institució i també atenent el comunicat oficial de la Policia Nacional. En primer lloc, vull informar als mitjans de comunicació que aquest matí hem realitzat una junta extraordinària de portaveus amb els diferents grups polítics i hem pogut compartir la informació de la que disposem, que no és molta, atès que la situació i, per tant, el procés està en aquest moment o la causa sota secret de sumari. També dir que hem convingut amb els diferents grups també la màxima prudència i el respecte a la presumpció d'innocència. Però sobretot també enviar un missatge de respecte als treballadors i treballadores de la institució, un missatge de respecte als funcionaris i funcionàries. Aquesta és una institució que treballa amb professionalitat i transparència i, per tant, hem de definir molt bé de què s'està tractant i, per tant, de quina qüestió s'està tractant en concret. En aquest moment els haig d'informar que els escorcolls no han finalitzat, per tant, tindríem dos seus on aquests escorcolls estan continuant. Són uns registres que es produeixen amb correcció, amb normalitat, amb tota la col·laboració dels treballadors i treballadores de la Diputació, amb la col·laboració dels funcionaris i funcionàries que han estat requerits per acompanyar en aquests escorcolls. I, per tant, demanaria també que, si no podem informar d'algunes de les qüestions, és precisament perquè en aquest moment a l'edifici del carrer Londres continuen aquests registres i continuen també aquí a l'edifici de Can Serra. Els vull també dir que ens envaeix una situació d'indefensió. Una situació d'indefensió perquè, de nou, es posa en evidència que aquesta institució era la darrera en assabentar-se que tindríem aquests registres avui. També una situació d'indefensió perquè des que aquesta institució va ser requerida pel jutjat d'instrucció número 1 de Barcelona en relació a una sèrie d'expedients i es va lliurar tota la documentació, feia més d'un any que no teníem cap requeriment, cap demanda de complementar la informació i, per tant, feia un any que no teníem cap coneixement de què aquests expedients havien generat una causa en concret. Per tant, en aquest moment desconeixem la causa exacta i concreta, desconeixem el nombre exacte de persones detingudes i desconeixem quins expedients en concret s'estan investigant. Per tant, també els puc afirmar que no podem certificar en cap cas, sinó que hem de posar en qüestió també les xifres de les que parla el comunicat de la Policia Nacional, perquè parla d'unes magnituds de xifres que en cap cas nosaltres podem confirmar per la informació que nosaltres tenim, la col·laboració que s'ha fet per part de la Diputació de Barcelona amb diferents entitats o ONGs, es fa o a través de concurrència pública o a través de col·laboracions o contractes menors. Com saben, els contractes menors no sobrepassen una determinada xifra i ens sorprèn que es pugui considerar que aquestes xifres milionàries puguin haver estat desviades. Hem de desmarcar-nos absolutament o demanar que hi hagi més concreció al respecte. En aquest sentit, crec que hem de celebrar que el president Salvador Esteve ha quedat en llibertat i, per tant, pot tornar a casa seva. Nosaltres i jo personalment vull enviar un missatge de plena confiança amb el president Esteve com a persona honesta i que mai s'ha posat ni un duro a la butxaca i, per tant, dir que nosaltres seguirem defensant la transparència i el bon fer d'aquesta institució i que ens sorprèn
moltíssim que aquesta actuació que entenem que ha desplegat tants agents policials de manera desmesurada hagi coincidit precisament el dia que doncs ens trobem amb una publicació d'una sentència que esgarrifa, una sentència que posa en evidència la corrupció d'un o del partit polític més important de l'Estat espanyol.